S'han donat a conèixer les propostes dels 10 equips que participen en el concurs internacional d'idees per transformar la plaça de les Glòries. El concurs, previst en el Compromís per Glòria, signat el 2007, busca garantir la nova centralitat de la plaça i acabar amb el caràcter de nus viari que ha tingut fins ara. Tenim en aquests moments 10 propostes molt diferents sobre un conjunt d'idees bastant similars. Veiem creativitat, veiem innovació, també veiem propostes més conservadores i crec que el jurat tindrà molta feina a acabar de decidir quina és la millor. Les propostes s'articulen al voltant de dos grans eixos: el tractament del parc, que vehicularà les 13 hectàrees que s'han de transformar, i els edificis que l'envolten, que poden ser dispersos, o optar per agrupar els equipaments en edificis multifuncionals. A partir d'aquí, el jurat, format per 12 experts d'àmbit internacional, estudiarà cada una de les propostes i valorarà les iniciatives que els equips han plasmat sobre maquetes. D'aquí aproximadament un mes, el 14 de febrer, s'emetrà el veredicte per seleccionar la idea guanyadora i s'encarregarà l'avantprojecte de la nova plaça de les Glòries.